Aquesta exposició va ser concebuda per explicar l'art empordanès. És pintura de l'Alt Empordà. Artistes anteriors a Salvador Dalí que varen treballar a Cadaqués i a Figueres. Artistes que en Dalí va conèixer, va veure des de jove i artistes que ell va admirar. I llavors la tercera vessant, que era el surrealisme a l'Alt Empordà. Naturalment, el Salvador Dalí, que és el geni del surrealisme, la figura puntal universal del surrealisme. I després tots aquells artistes que naturalment varen quedar a l'ombra d'en Dalí, però que són de l'Alt Empordà. Perquè aquí hem tocat només l'art de l'Alt Empordà, d'una comarca.